Corbera de Llobregat és una vila situada a la comarca del Baix Llobregat, al nord-est del massís de Garraf-Fordal, a la riba dreta del riu que dóna nom a la comarca. Es tenen referències històriques de l'any 992, en un document corresponent a la venda del castell de Cervelló i deia que limitava amb el de Corbera, per la qual cosa hem de suposar que l'existència de Corbera és anterior. El monestir de Sant Ponç de Corbera data del segle XI. Està situat al terme de Cervelló, però depenent de la parròquia de Santa Maria de Corbera. El massís de Garraf-Fordal constitueix l'extrem sud-occidental de la serralada litoral catalana. Queda limitada al nord i a l'est, respectivament, per les valls de l'Anoia i del Llobregat, a l'oest per la depressió del Penedès i al sud per la Mediterrània. La part oriental del massís té una banda contínua de gresos i conglomerats vermells que origina una façana cinglerada. Aquests materials, de reacció àcida, daten del Triàsic inferior. La major part del massís, però, està integrada per calcàries i dolomies del Triàsic mitjà i del Cretaci, que donen lloc a uns relleus tabulars esglaonats. Les formes de dissolució, tant les externes, rasclers i dolines, com les internes, avencs i coves, estan prou desenvolupades i confereixen al massís un aspecte abrupte i turmentat. El predomini de materials calcaris ha afavorit la carstificació del massís, que, de fet, és una de les zones càrstiques més importants de Catalunya. La nostra vegetació està formada pel bosc, alzinars, pinedes, boix i pel sotabosc, romaní, estepes, farigola, garrigues, bardisses, esbarzers, com a part inseparable. El nucli modern, comercial i de serveis de Corbera se situa a la part meridional del terme, a la riba esquerra de la riera de Rafamans. Temps enrere, aquest nucli es diferenciava clarament del nucli històric, que es desenvolupà al segle X entorn del castell i constituí el nucli originari de la vila mil·lenària. El sistema dels Guixos, o Abancot del Gallo, és una cavitat d'uns 214 metres de recorregut i 33 metres de desnivell, format per la filtració continuada d'aigua a través d'una gran dolina. D'aquest sistema es coneixen 3 entrades que, a través de les diferents cavitats, formen un recorregut que esdevé laberíntic i permet fer travesses integrals amb diferents sentits. Els guixos consten de diferents galeries comunicades entre si, per gateres i passos de petites dimensions, el que fa que esdevingui esportiu i a la vegada molt recomanat per les pràctiques d'espeleologia. En la part més baixa trobem un sifó molt compacte. En l'actualitat es troba obstruït per la sedimentació dels materials, terra i pedres, que han anat caient a causa del pendent de la cova. Aquí hi podem trobar la formació de petites calcificacions de formes molt interessants.
Aquest sistema és l'únic conegut format en guix en el massís de l'Ordal-Garraf. L'any 2006, la Federació Catalana d'Espeleologia va concedir a l'associació Espeleocorp, agrupació Pro Natura, el Premi Norbert Font i Seguer per la descoberta, estudi i exploració d'aquesta cavitat.